la Guinaueta. Va vindre segona, segon de la Pili, el José i la Atxo. Allà vam aprendre noms de plantes i eines. Vam anar acompanyats també d'un conservador que es deia Àlex. Les eines que més m'han agradat són la barradora i el tallagespa. Aquest és el meu dibuix. Ahir vam anar al Parc de la Guinaueta. Vam anar segon A i segon B. Vam aprendre molts noms de plantes, d'arbustos, arbres i de màquines. Jo he après molts noms de màquines, d'arbustos, d'arbres i de plantes. M'ha agradat molt les màquines. Aquest és el meu grup. Ahir vam anar al Parc de la Guinaueta, els de segon A i els de segon B. Vam anar a veure plantes. Jo he après a dir noms com l'olivera i plana i més. M'ha agradat moltes plantes del Parc de la Guinaueta. Ahir vam anar d'excursió al Parc de la Guinaueta. Vam anar segon A i segon B, amb la senyoreta Pili, l'Atxo, l'Anna i el José. Vam anar a aprendre els noms dels arbres. Jo he après els noms de l'olivera, que dona fruits. M'ha agradat la màquina moltíssim. Ahir vam anar al Parc de la Guinaueta, tot segon A i segon B. Vam aprendre noms de plantes aromàtiques, medicinals, perennes i caduques. Amb la directora, amb els tutors i tutores i la Atxo. Ahir vam anar al Parc de la Guinaueta, segon A i segon B. La directora, la Atxo, la Pili i el José. Jo vaig aprendre el nom de la guaiaba. Em va agradar la guaiaba. Ahir dijous 26 de maig vam anar al Parc de la Guinaueta. Vam anar segon A i segon B, les tutores, la directora i l'Atxo. Allà, amb un conservador, vam aprendre noms de plantes. Jo he après molts noms de plantes. El que més m'ha agradat ha estat aprendre tantíssims noms de plantes. Vam fer unes preguntes i jo vaig preguntar en què consistia el seu treball. Ahir dijous vam anar al Parc de la Guinaueta. Vam anar tot segon. La Pili, l'Anna, el José i l'Atxo. Vam anar a aprendre noves plantes. Vaig aprendre com creixen els arbustos. M'ha agradat la motosserra. Ahir vam anar al Parc de la Guinaueta. Vam anar segon A i segon B. Vam anar a aprendre noms de plantes. Vaig aprendre que hi ha molts tipus d'olivera. La sàlvia de color rosa. Ahir vam anar al Parc de la Guinaueta. Vam anar segon A i segon B. Vam anar a estudiar les plantes. Jo he après moltes coses de les plantes, etc. M'ha agradat quan han ensenyat les màquines. Ahir vam anar al Parc de la Guinaueta. Vam anar
segon A i segon B. Vam anar a aprendre els noms de les plantes. Ja he après més noms d'arbres i d'arbustos. M'ha agradat la motosierra. Ahir vam anar al Parc de la Guineueta. Vam anar al Parc de la Guineueta segon A i segon B. Vam anar a mirar les plantes. He après les plantes medicinals i les plantes. A mi m'ha agradat quan l'Àlex estava explicant. Dijous 26 de maig vam anar al Parc de la Guineueta. Vam anar tot segon, la Atxo, el José, la Pili i la directora. Tenien que fer-li preguntes al conservador Àlex. Jo vaig aprendre noms de màquines i d'algunes plantes. I el que més m'ha agradat ha estat la motosierra. Ahir vam anar al Parc de la Guineueta. Vam anar segon A i segon B. Vam anar a estudiar noves plantes. Jo he après noms de màquines. M'agraden les màquines. Ahir vam anar al Parc de la Guineueta. Vam anar segon A i segon B. La Atxo, la Pile, l'Anna i el José. Vaig aprendre com són les plantes. El que més em va agradar va ser la motosierra. Ahir vam anar al Parc de la Guineueta. Vam anar segon A i segon B. Vam anar a aprendre els noms de plantes. Jo he après més noms de plantes, arbres i arbustos. M'ha agradat l'eina tallavecina. Ahir vam anar al Parc de la Guineueta. Vam anar segon A i segon B. Vam anar a aprendre algunes flors. Vaig aprendre una eina que es diu tallaverdissa i la palmera. Dijous 26 de maig vam anar al Parc de la Guineueta amb segon A i segon B. Les professores l'Anna i l'Atxo. Vam anar a aprendre diferents noms de plantes, d'arbustos i d'arbres, com l'heura i l'aloe vera. Jo he après noms d'eines com tallagespa, desbrossadora i l'aixa o magalló. Després li vam fer unes preguntes als 50 nens al jardiner. El que més m'ha agradat és que he après tantíssims noms de plantes i m'ho vaig passar molt bé. He dibuixat l'heura. El dijous vam anar a la sortida al Parc de la Guineueta. Vam anar segon A i segon B. Vam anar a aprendre el nom dels arbres. Jo vaig aprendre el nom dels arbres. M'ha agradat la motosierra. El dijous 26 de maig vam anar al Parc de la Guineueta, segon A i segon B. Un conservador ens va explicar noms d'arbres. Després li van fer moltes preguntes. Jo he après noms de plantes i ens ho vam passar molt bé. Ahir vam anar al Parc de la Guineueta. Ahir van anar la Pile, el José, Anna i l'Atxo. Hem après que el Parc de la Guineueta abans era un barranc. Àlex va agafar les fulles que tenien taques blanques i ens va explicar que aquesta planta tenia uns. Hem après nombres de moltes arbres i també hem après nombres de màquines de jardineria. Ahir vam anar al Parc de la Guineueta. Vam anar segon A i segon B. I la directora, la Pili, el José i l'Atxo.
Vam anar a estudiar les plantes. Jo he après noms de plantes. El que més m'ha agradat ha estat la motosserra. Ahir